vine aquí. Vine aquí, coidós. Vine aquí, coidós, vine aquí. Malparidos, vine aquí. Vine cap aquí. Què et passa? Què et passa, tu? Geu, siéntate. I was happy, now I feel sorrow, but tomorrow's so far away. Responsabilitat a la casa, eh? Va levantar-se les mans immediat. Avui el divorci. El divorci. Ara vull... Aquí se'n van caure els collons de terra, per l'amor de Déu. No la quiero para nada, me sirve sin ti. It burns, burns, burns. The rain